Samuel i molt de temps per allà. A l'any 1262, un noble anomenat Guillem II de Cervelló va ordenar la construcció d'un hospital al terme d'Olesa de Bonesvalls. Aquest hospital es va construir al costat d'uns dels camins rals més importants d'aquest entorn. El camí arribava de Tarragona a Barcelona. La missió d'aquest hospital era atendre i curar els pobres, els peregrins i els predicadors que anaven donant la bona nova als passatgers que necessitaven allotjament. Aquí comença la història d'un dels protagonistes molt importants, l'Arnau Vilatorrada. L'Arnau tenia un missatge per al Guillem II de Cervelló, que venia directament del rei Jaume I. El contingut del missatge era que el Pere de Clarina havia organitzat una revolta a la zona de la Pageja. Ai, peregrí, amic meu, quin camí més llarg. Deus estar tan cansat com jo. Però és molt important fer-li arribar aquest missatge al noble Guillem II de Cervelló. El mismíssim rei Jaume I en persona els ha confiat aquesta missió. Si la complim, m'anomenaran cavaller de la Guàrdia Reial. I tu, amic meu, seràs el cavall d'un cavaller. Mira, t'anem a veure allà. Allà al fons veig un rierol on podràs saciar la teva set. L'Arnau va descansar sota l'ombra d'un gran roure, mentre el seu amic peregrí va beure aigua. El nostre protagonista estava tan cansat que es va quedar adormit profundament. En despertar, al cap d'unes hores, a l'Arnau li va esperar una trista sorpresa. Estava tan cansat que no sé quant temps he dormit. Peregrí, amic meu, ens posem en marxa? Ens queda un gran camí. I ja saps que la nostra missió és molt important. De cop l'Arnau es va donar compte que el seu amic no hi era. Peregrí? Peregrí! Peregrí! On t'has ficat, cavall desagraït? Oh, no! Les alforges, el menjar, els diners, estava tot sobre del peregrí. El pergamí del rei? On està? Oh, on està? On està? Ai, aquí està. Uf, he de continuar aquesta missió, encara que estigui sense el cavall, sense diners i sense menjar. El meu honor està en jo. L'Arnau, tot i el desastre que l'acabava de passar i la perduda del seu amic, va decidir continuar el seu camí. Va pensar que un cop complida la missió que l'havia anomenat el rei, es dedicaria a buscar el seu amic peregrí. Tornaré a buscar-te, amic meu! Va cridar amb les llàgrimes als llums, les llàgrimes als ulls. Va caminar i caminar per senderos boscosos sense menjar. Va venir aigua que trobava els rierols i va caure a la nit, la freda i fosca nit. Comença a fer fresqueta. Poder, per aquí, hi ha una xupluc on poder guarir-me aquesta nit. Oh, estic de sort. Em quedaré aquí a passar la nit. Oh, quina gana tinc. Em menjaria una família sencera de sembrar. Com bon aspirant a cavaller, l'Arnau era molt espavilat i coneixia moltes tècniques de supervivència. Per sort, l'havien ensenyat a com fer un foc amb unes pedres, així que va posar-se els seus aprenentatges en pràctica i va fer una bonica foguera. Però encara tenia gana. Va tancar els ulls pensant on estaria el seu estimat amic peregrí i com es veuria vestit de cavaller.
Els primers rajos de sol van començar a entrar per la cabana tocant la cara del nostre heroi. Que tot i la mandra va començar obrint un ull, després l'altre. I poc a poquet va despertar tot el seu cos. De cop va sentir unes veus molt a prop seu i va posar-se dempeus d'un bot. Va comprovar què deien sobre el pergamí del rei, va pensar en les ganes que tenia i va sortir a veure de qui eren aquelles veus. En sentir del refugi va veure a pocs metres uns pagesos que organitzaven com farien el tema de la seva jornada. Entre rises i signats d'amistat, un gos observava la conversació atentament. Aparcat al mig del camí, va veure un carro amb dos cavalls que pasturaven tranquil·lament. L'Arnau es va emocionar tant que va veure aquella gent que en sortir de la cabana no podia expressar-se amb les paraules. Els pagesos, en veure, el va donar compte de seguida que era un viatge perdut i van córrer a donar-li un cop de mà. L'Arnau va explicar-li la seva història i els camperols es van quedar tan emocionats en escoltar-li i de seguida li van voler donar un cop de mà. El primer que van fer va ser donar-li menjar i un bon glot de vi. L'Arnau es trobava com nou, però encara estava trist per al seu amic peregrí. Es van posar en marxa, a pocs quilòmetres van observar l'hospital amb tot el seu esplendor i hi havia gent per tot arreu, peregrins, mercaders, etc. L'Arnau estava molt feliç. En arribar a l'hospital, va dir que portava un missatge molt important del rei Jaume I per al noble Guillem II. Per fortunada, el baró es trobava de visita en aquells moments a l'hospital i a seguida va rebre el valent missatge. Per fi, el pergamí del rei va arribar als seus dits. En sort, per sorpresa, se va trobar el seu amic peregrí pasturant al davant del pont. En veure's el cavall i l'heroi es van posar molt feliços i van tornar al seu camí a casa. Sí.